Bé, gràcies, presidenta, conseller, diputades, diputats. En fi, tenim una moció, efectivament, que quan ens va arribar la vam mirar, a veure què diu, però, clar, havent vist la seva interpel·lació al conseller, doncs, francament, era un anunci publicitari, ho ha dit tota la resta de grups, per tant, compartim la diagnosi, no m'hi extendré aquí, però fa una mica de vergonyeta. Fa una mica vergonyeta. Vostès venen a dir, escolta, 4.200 milions, fantàstic, Rajoy, bienvenido Mr. Marshall, una pluja de milions fantàstica, que no serà pluja, més aviat serà sequera, perquè, i fins i tot ho ha dit la Cambra de Comerç, any 2015, executat del que va prometre l'Estat, 59%. 59%. Llavors vostès venen a prometre sempre aquí unes grans coses que mai es compleixen. La inversió territorialitzada no arriba al 10%, quan som el 16% de la població, el 19% del PIB. Si anem en concret a DIF, execució per l'any 2015, 27%. En aire, 14%. Renfe, 5%. Ports, 43%. Això ho diu la Cambra de Comerç, no jo. Escolti'm, no ens prenguin el pèl d'aquesta manera. No ens prenguin el pèl d'aquesta manera, perquè arriben a un punt una mica vergonyant. I clar, llegint una mica la seva transcripció, vostè feia, en fi, diferents preguntes retòriques, crec, senyor Villagrasa? Diu, ¿nos comparamos con alguna comunitat? Li deia el conseller. ¿Nos comparamos con Madrid? Bueno, doncs comparem-nos. Execució a Catalunya, 59%. Execució a Madrid, 115%. 115%, més del que es va pressupostar. Execució a Castella-La Manxa, 136%. Quan a Catalunya s'executa la meitat del que es promet. Per tant, si es vol comparar, comparem-nos, si no tenim cap problema. Vostè deia també, ¿le parece mal que el corredor mediterráneo acabe en 2020? Home, no. Però vostè ha llegit una mica d'informació, no caiguin a l'error de Ciutadans, que va sortir el senyor Carrizosa a dir que fins ells abans no s'havia parlat ningú del corredor mediterrani en aquest país, quan, per cert, Fermet es va registrar a Brussel·les com a lobby pel corredor mediterrani abans que existís el partit de Ciutadans. Però, bueno, sembla que comencen des que vostès fan alguna cosa. Doncs bé, interessants, declaració del senyor Arias Salgado, ministre de Foment. Vostè ho recordarà perquè va prendre el càrrec l'any 96. I el senyor Salgado prometia que a Castelló arribaria l'AVE i per tant s'allargaria el corredor mediterrani l'any 2008. I això ho va prometre 21 de febrer de l'any 2000. No ens vingui amb el que col·loquialment diríem milongas, senyor Villagrasa, perquè vostè té el risc de fer el ridícul. Vostè parla, deia també, ¿le parece mal que se inviertan 850 millones para carreteras? No, clar que no ens sembla malament, si ens sembla bé, però és que no s'inverteixen. La connexió entre la P7 i la 2 a Castellbisbal es va prometre l'any 1994 i segueix aturada, que és una vergonya. Si no tenim problema en que vostès prometin, si és que ho fan sempre, si ho han fet des de fa dècades, però no compleixen res del que diuen, res, permanentment, mai. I llavors vostè hi arriba després amb les inversions en Rodalies, que és fantàstic, no? Perquè diu, no, és que le parece mal que se invierta. Bueno, doncs mirem, el 2008, la línia orbital, què s'ha fet? Res. 2008, pla de Rodalies, duplicació de la red, línia Castelldefels-Cornellà, què s'ha fet? Res. Acceso a l'aeropuerto, com està? El més calent a Aigüera. Túnel de Montcada, què s'ha fet? Res. Duplicació de la línia Barcelona-Vic, què s'ha fet? Res. D'Arenys de Mar a Blanes. Tot això no ho dic jo, ho ha dit el Ministeri de Foment. Què s'ha fet? Res. Fomento. Tot això, ho veu, membret del govern espanyol, no m'ho invento jo, no són reclamacions, no són queixes. És el que vostès han presentat. Fomento inicia los trabajos para la construcción de la nueva estación en Sant Andreu Comtal. Què s'ha fet? Això ho van dir el 23 de novembre de l'any 2009, Res. Estudio informativo de la duplicación Montcada-Vic, 19 de setembre del 2008, 689 millones. Què han fet? Res. Fomento adjudica ja, ni licita ni fa estudis, adjudica el acceso ferroviario al puerto de Barcelona. 3 d'abril del 2008. Què han fet? Res. Llavors, clar, vostè, i aquesta, miri, deixi-me-la, perquè l'estació de la Sagrera és fantàstica, notícia. Fomento promete l'AVE a París des de la Sagrera en 2004. I en aquell moment ja no era Arias Salgado, era el senyor Francisco Álvarez Cascos, que deia que a partir del 2006 els trens sortirien a París des de la Sagrera. Com està? Sense fer res. Llavors, miri, senyor Villagrasa, vostès tenen un problema greu, que és intentar mentir, intentar fer-se veure una realitat que no és la que realment vostès estan aplicant. Però llavors, qui millor es desmenteix és el seu ministre, avui, portada d'avui. De fet, té dos titulars d'aquesta portada, que està bé, el subtítol diu
El senyor de la Serna asegura que en el exterior nadie pregunta por la corrupción de España. Tenemos una imagen de país fuerte. Bueno, això està bé. Vostès enreden a la gent, no? Ja aquí l'Albert Rivera va dir que un imputado más i se romperia el acuerdo con el PP. N'han portat 180 d'imputats nous al PP des que l'Albert Rivera ho va dir, però vostès tenen algú que enredar, però nosaltres no ens enredaran. Segon titular, no se detraerà un solo euro para otras regiones en favor de Catalunya. Vostès venen aquí a prometre i després venen a dir a Espanya que no invertiran ni un euro més a Catalunya perquè vostès llavors se'ls hi trenca el discurs. Per tant, a nosaltres no ens enredaran. Jo crec que tenen a qui enredar. Els senyors de Ciutadans els han enredat molt bé, amb corrupció i amb infraestructures, però nosaltres no els hi seguirem el joc en la seva permanent manipulació. Senyor Gómez del Moral, ha exhaurit el temps. Acabo, presidenta, nosaltres votarem en contra de tota la seva proposta de resolució.